La bellesa del diable parla d'una passió amorosa, d'un amor dels que no serveixen per viure, només per destruir-se a poc. És una història explosiva que passa a Barcelona, amb l'epicentre al Turó del Carmel i amb anades i vingudes per la platja del Bogatell, per l'Eixample, pel Raval. Tracta de dos protagonistes, ell una ovella negra de la burgesia barcelonina, un expintor arruïnat per l'alcohol, que intenta regenerar-se. Ella és una dona nascuda al Raval, amb aquella efervescència llibertària, que és camaleònica, és desordenada i que viu apassionadament tot el que li toca. Aquests dos personatges s'han conegut amb una atracció fulminant i han conviscut durant un temps fins que ella va plegar, va marxar. Ara, després de 2 anys, ella ha tornat amb unes circumstàncies poc clares i tornen a reviure la passió i l'infern. Tot això ens ho explica en Tomàs Reguant, el protagonista, quan ja ha acabat de passar la tempesta, i es fa preguntes com quantes vides haurem de viure per saber que no ens estem enganyant, i també quan s'han conegut les turbulències de l'infern, si és possible conformar-se amb la pau del cel.